I jo encara els he de dir, i després d'escoltar la intervenció del candidat, que no sé per què fem aquest ple avui. L'única raó que a nosaltres ens acut és perquè demà hi ha una citació judicial, però després d'escoltar la intervenció no acabem de veure el, el sentit de la cosa, perquè realment estem davant d'una contradicció evident. Es vol el suport de la CUP, però es fa una proposta i jo no ho dic pejorativament, tot el contrari, de tipus autonomista. I si m'ho permet el candidat, el senyor Jordi Turull, en Jordi, alguns deien, no, recorda el Puigdemont, recorda el Mas, doncs pues jo sé que la comparació que jo faré ara, ell no se la prendrà malament, recorda en Pujol. Jo havia assistit a discursos del president Pujol com a candidat que quan el volíem criticar dèiem ha fet un llistí telefònic. I avui és veritat que alguns passatges d'aquell discurs que ens ha fet el candidat doncs ens recordaven aquell moment. Però és que aquesta és la, disjunt... la disjuntiva en què ens trobem. Vostès volen completar una majoria amb un programa que no és compartit pels tres elements d'aquesta majoria. I llavors nosaltres voldríem saber el per què d'aquest canvi d'objectiu. És un canvi realment sincer? Vostès consideren que el que volien fer no es pot fer i, per tant, han de canviar allò que abans en dèiem de paradigma? O, senzillament, és que hi ha condicionants que obliguen a una contenció en el discurs? Això només vostès, i en concret el senyor candidat, ens ho podria dir.